del col·lutori bucal després del raspallat sempre genera dubtes. Tot i que sovint es presenta com a essencial per a una bona higiene bucodental, el seu ús no sempre és necessari i depèn de cada cas. Si bé alguns col·lutoris poden ser beneficiosos, cal recordar que no substitueixen el raspallat ni l'ús del fil dental. El primer pas és consultar el teu dentista, que indicarà si necessites un col·lutori o no i, en cas que necessitis utilitzar-ne, quin és el millor per tu i amb quina freqüència l'has d'utilitzar. Hi ha diferents tipus de col·lutori formulats per a tractar problemes específics com la gingivitis o la sensibilitat dental, però no tothom necessita incorporar-los en la seva rutina. També cal vigilar els col·lutoris que contenen alcohol, ja que el seu ús continuat pot provocar efectes adversos com ara sequedat bucal, cosa que pot afavorir l'aparició de càries, i mal alè. Això es deu al fet que l'alcohol pot reduir la saliva, la qual és fonamental per mantenir un pH adequat a la boca i neutralitzar els àcids. Així doncs, el col·lutori pot ser útil però ha de ser emprat amb precaució i sota indicació professional per evitar possibles problemes i assegurar una higiene bucal efectiva i segura.